Un consell que naix en la vocació de fer palès el dret a intervindre en tots els processos de decisió de l'administració provincial per part dels ciutadans, un dret reconegut per part de tots els ciutadans i que es vol que, evidentment, se puga exercir per part de la ciutadania de la província de Castelló. Un dret també a poder comunicar totes les seues reivindicacions que tenen els ciutadans de la província de Castelló en aquelles matèries que els afecta o que pugues veure incidides en el govern provincial, i també el dret d'alguna manera a comunicar-se entre els electors i els elegits. Si voleu